Imagina't que l'equip ha guanyat el triplet i es mereix un premi, no? Llavors tu, com a líder del vestidor, et toca ser l'encarregat d'anar a negociar les primes amb el president. Molt important, eh? Sí. Quan arribes al seu despatx, la porta et rep completament despullat. Cosa que probablement ja li ha passat. Està, a més de despullat, estirat sobre una estora de pell de tigre i menjant un plat de peus de porc amb les mans. Vale? Imagina't aquesta situació. Va, Magí. Que me l'estic imaginant, jo. No, jo Una la cosa tinc com un bodegón. Tu li comentes Això no i llavors el president et diu: Això no passarà. Això no passa. si vols la prima, m'has de demostrar que aquest vestidor encara té gana. I et diu: m'has de guanyar un concurs de menjar peus de porc. Et desafia, Sí, no? sí, sí. Què fas tu? A, renuncies, perquè valores el respecte dels companys però no estàs disposat a passar per això. B, dius, faré el que calgui pels meus companys, llavors acceptes el desafiament del president, us desperteu tots dos a l'hospital amb un infart, no? Una cicatriu aquí, però has aconseguit la prima. Però l'aconsegueixo, eh? Aconsegueixes la Molt prima. bona, molt bona. I opció C, fas el mateix que abans, val? Accepta el desafiament, us desperteu a l'hospital, aconsegueixes la prima, i a sobre, quan veus que quan la porta al llit del costat, ja amb la bata de l'hospital, et mira, li dius: Preci, aquest convido jo. Llavors, de la butxaca, et treus uns peus de porcs envasats al buit, ho substitueixes pel suero i us feu uns peus de porc intravenosos. Joder, Magí. Tio, estàs malalt, Magí. Estàs completament... Estàs malalt, eh? Ara És increïble. estem davant de la pregunta més estranya que li faran a la carrera d'aquesta persona.